Què tal? Bona nit. Venim d'un dia festiu i ja estem mirant l'horatge fent plans per al cap de setmana, apenes dos dies laborable, on l'horatge sembla que anirà estabilitzant-se amb el pas de les hores, amb el pas dels dies. I el cap de setmana, si no canvien les previsions, tot pareix indicar que tindrem sol i temperatura.